Ser del Barça és el millor que hi ha. És un sentiment tan gran que es mereixia un nou estadi on encabir tanta passió per uns colors. Un estadi obert a tothom, a la ciutat i al món. I respectuós amb el que sempre hem sigut, som i serem. Un estadi que acollirà més de 100.000 barcelonistes que porten al cor l'equip més admirat del planeta i on la passió blaugrana s'amplificarà com mai. Aquí volem continuar fent història. I aquí volem continuar fent somiar el món sencer. Bona nit a tothom i benvinguts al nou Camp Nou. Nou Camp Nou. Un somni obert al món.